Actualment, la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya compta amb 192 cooperatives federades, que representen una facturació aproximada d'uns 1.663 milions d'euros anuals i compta amb un total de 29.513 socis representant tots els sectors agroalimentaris. El repte de la Federació i de les cooperatives és l'impuls de l'economia circular i la bioeconomia per assolir els Objectius de Desenvolupament Sostenible ODS 2030. La Federació de Cooperatives des de fa molt de temps treballa en la sostenibilitat. Sostenibilitat econòmica, la principal, ambiental i també social. Entenem que hem de buscar un valor afegit en aquests, hasta avui, residus, però d'aquí en endavant els començarem a dir coproductes. Des del cooperativisme, en general, ens hem d'implicar i ens hem d'identificar cada vegada més per anar a buscar aquests aprofitaments i la seva valorització, que per nosaltres és el més important. La Federació de Cooperatives ha de ser el pal de paller de tots els projectes de la bioeconomia circular. És una necessitat que com més aviat ens hi posem, més assegurem el futur de les nostres explotacions. I llavors aquí estem treballant de valent i de forma també molt de conscienciar els socis que han d'anar per aquí. És un tema estratègic intentar rentabilitzar al màxim la producció agrària com un sistema de donar més valor al producte i, per tant, poder dinerar més la producció dels nostres associats, cooperatives i indirectament els nostres productors. L'economia circular la teníem, els pagesos i els ramaders la teníem intrínseca dintre de les nostres explotacions, l'aprofitament de fems, tot el que era l'aprofitament de poda, tot allò que era l'aprofitament de les brises. Això està dintre de la cultura del pagès, però hem d'anar un pas més enllà i tot això són nous reptes. Fruit d'aquesta aposta, us proposem un recorregut per alguns dels projectes d'economia circular i bioeconomia que les nostres cooperatives estan desenvolupant. Nosaltres, amb la nostra activitat, generem subproductes. Llavors, el primer subproducte que traiem és la pell, la pinyola i la rapa del raïm. Aquests subproductes nosaltres ho portem a destil·lar i traiem diferents matèries que es poden reaprofitar. Entre elles l'alcohol, per tant, fem una economia circular sencera. El sector dels és un sector en el que es generen molts subproductes. El que pretenem és, amb aquests subproductes, la closca, la pell o, per exemple, la polpa de la garrofa, és establir sinergies amb altres sectors per a poder valoritzar aquests subproductes. En el cas, per exemple, de l'ametlla i de l'avellana, el que fem amb la closca és, ara com ara, molturar-la, valoritzar-la com a excipient farmacèutic veterinari, emprar-la també com a colorant natural per a la indústria tèxtil i ara cada vegada més per a la fabricació de cartró. Després de moltes i moltes reunions, que això ja venia de fa molts d'anys, se va aconseguir que 3 cooperatives i 5 empreses privades creéssim l'empresa Biosansa Catsut. Els subproductes principals que es poden extreure és l'oli de sansa, la sansa seca, que serveix per a fer combustible, per a pinsos i per a compostatge, diguéssim. I el pinyol d'oliva, que era per a les calderes de les cooperatives, per a les granges dels socis. El subproducte principal és la clofolla de l'arròs, que fins ara era un subproducte en un valor molt residual i en molt poca utilització, i al final hem aconseguit crear un coproducte en un valor afegit. L'Orizide, bàsicament, és tot el que és plàstic. Pot ser igual per a la construcció, automoció, fabricació de culleres, de gots, d'utensilis domèstics. Poder arrencar des del principi tota l'evolució de l'arròs i agafar un subproducte com era la clofolla i lligar el que és el sector primari en l'industrial, jo crec que és un exemple molt clar del que pot ser la bioeconomia circular. Des de la branca de cereals i herbacis, el que volem és potenciar, donar un impuls a tot el que sigui la diversificació en l'àmbit de la bioeconomia o de l'economia circular. Sapasco és un projecte que està en forma de consorci transfronterer,
on hi participen diverses institucions catalanes i de França, i on l'objectiu és donar més valor a les tiges de blat de moro i de girassol, sobretot per materials de construcció. El projecte de Fertimanure és un projecte que intenta treballar la bioeconomia circular directament al territori i ho fa a partir d'un projecte a través de tècniques innovadores, obtenir fertilitzants d'alta qualitat de les dejeccions ramaderes. El rol de la cooperativa Plana de Vic en aquest projecte és facilitar una granja on poder instal·lar la planta pilot, també hi participar en trobar models de negoci que puguin ser viables pels socis de la nostra cooperativa. Està en funcionament des de l'any 2013. Ens vam decidir de fer-ho amb caldera de biomassa al final. Estem aprofitant restes de subproductes d'empreses, per exemple, de cooperatives fruiteres, com és el pinyol de préssec i nectarina, les restes de la closca de l'ametlla que estan empleant d'altres cooperatives d'aquí al voltant, de les Garrigues. I nosaltres els fem un favor i a nosaltres també ens fan un favor. Evidentment que és recomanable el 100% i sobretot aquest últim any l'increment dels costos de l'energia és clau per ser competitius, serà molt important, sí. A Cevipe, com som un grup cooperatiu, nosaltres vam iniciar un pla d'inversió bianual a la qual als 3 centres propis que tenim vam instal·lar 100 quilowatts i a les altres dues 50 quilowatts a cada una d'elles. Veient la situació econòmica que estem patint també i la pujada que hem tingut de l'Electra, això fa que aquesta amortització que estava prevista entre 4 i 5 anys s'ha accelerat perquè el tema econòmic ho ha facilitat. La Federació, a través de l'assessorament de les seves cooperatives, fa de catalitzador, perquè, junt amb universitats, centres tecnològics, administracions i altres empreses del sector agroalimentari i fins i tot d'altres sectors, s'implementin projectes que aprofitin l'ús de la tecnologia en els àmbits de la bioeconomia i economia circular amb la intenció de facilitar i fer eficient la transició de les cooperatives agràries de Catalunya cap a una economia verda. Aquestes sinergies són bàsiques, primer, per poder investigar i, segona, per tindre els volúmens que a vegades aquests projectes requereixen perquè donar viabilitat al projecte. El sistema cooperatiu és un sistema que, a part de formar part del que anomenem l'economia social, se li treu una sèrie de profits o avantatges basant-se en l'optimització dels recursos i la unificació de les estructures, per tal de tindre els costos més baixos possibles, la concentració i una certa posició de domini per poder, en aquest cas, negociar. Això sempre ho fem a través de convenis cooperatius. A partir d'aquí hi ha eines d'ajut que poden facilitar aquests estudis, que són vitals per poder avançar. Moltes vegades aquests projectes operatius amb altres cooperatives, amb centres tecnològics i fins i tot altres empreses. Llavors aquest creixement col·laboratiu o aquesta manera de treballar de coneixement transversal o amb un objectiu conjunt ens va molt bé per tota la riquesa de coneixement que ens anem generant. En aquest afany de millora contínua s'han iniciat diferents línies de treball, totes elles emmarcades dins de l'àmbit de la bioeconomia. A partir d'aquí estan els segors, està el morret que diem, que també és el germen de l'arròs, que ara ja hem arribat a poder separar-lo, i que també té un valor important, sobretot en la cosmètica, per treure els olis. Amb la línia de les energies renovables tenim una assignatura pendent, que és buscar aquest benefici del CEL, l'estudi de les comunitats energètiques locals. Els requeriments avancen molt ràpid i nosaltres el que intentem fer és agrupar necessitats i donar solucions, per exemple, amb el disseny dels nostres pinsos, el fet que puguem reduir certes càrregues de nitrogen per aquí. S'ha fet una petició que encara no està resolta per participar en un altre horitzó, l'horitzó 21, que és pel cultiu d'algues de cara a buscar alternatives de l'aport de proteïna vegetal per formular pinsos compostos. Hem obert un grup operatiu junt amb altres cooperatives, també amb la federació i un centre de recerca, en el qual estem investigant el reprofitament d'aquests llots per generar un compost per poder revertir a la vinya. Comences des de zero, és a dir, tu tens un producte i has de començar a valoritzar-lo
però necessites molts estudis darrere que els centres tecnològics t'ajuden a fer. Llavors, fàcilment aquests productes a llarg plaç són 10 anys perquè tu puguis al final industrialitzar les teves investigacions i poder sortir al mercat. El que sí et garanteixo és que normalment quan arriben a la fase final el retorn inclús és més ràpid del que suposaves. Que ara ja comencem a tenir una societat que aquests missatges ja estan calant molt i més conscienciada, però aquí hi ha un esforç divulgatiu i un esforç de gestió de coneixement molt important, no? I aquí ens ajuda molt la federació, els centres tecnològics i els nostres propis tècnics, que aquí estan fent una gran tasca. El balanç sempre és positiu quan treballes a nivell cooperatiu i te n'aprofites de l'expertesa de tots els membres. En el fons, el que fas és cohesionar el territori i donar-li viabilitat i llarga duració. Que sigui la cooperativa que hagi guanyat el premi a la bioeconomia circular, la veritat que te dona una alegria de veure que aquest projecte que vas engegant té un reconeixement a nivell europeu. Dintre de la Federació de Cooperatives volem i tenim en ment que el cooperativisme sigui el soci de referència de la majoria de projectes europeus i també nacionals dintre del món agroalimentari.